bueno, perquè ho dius, va, però dic que no tenies on ser l'Aliança Federativa. Llavors, aquesta és l'anècdota que tenim amb tu. Llavors, van fer unes col·lectives i ens van fer una individual aquí. I estava explicant amb una clienta, no? I jo recordo que, i tinc que dir, que va fer una persona superordenada, superestructurada, i nosaltres vam inaugurar aquest local ara fa 20 anys, al final de gener del 98. Sí, per les vies que les cares. Em fa 20 anys, si ho volen, si ho vinc a Madrid oberta. Jo recordo que tenia la cama, vaig dir-la que tinc un peronet, i vaig venir amb la Paula, una guitarra, una altra italiana, va venir fins a casa teva, a Itàlia, a Tarragona, i sis mesos abans de l'exposició, jo parlava dels quadres per la nostra exposició. Perquè a mi ja pensava que tenia casa teva, que tenia d'aquest, aquests temes, recordo que anava a l'abau teu? Jo no me'n recordo. Bueno, jo sí que me'n recordo, perquè va ser un viatge que sí que era especial, perquè més anava amb la rosa i la muntanya aquesta, no? I recordo que no? I jo vam fer una exposició, no? I jo recordo que és que, clar, com a mi es va plantejar allò per incorporar l'artista nou, per incorporar-te a tu, deia, ostres, aquest artista no és molt maca, no? Però la pintura és una mica fosca, no? Perquè fa aquest clar fosc, no? I, ostres, no sé, agradarà això? Potser el concepte de que a la Corunya o a Sevilla, el que es potser sigui, però aquí, no? I jo recordo que en aquest moment també pintaves algú amb flors, o vostè no s'ha pintat amb flors i aquestes coses, eh que sí? I llavors, per l'exposició, la veritat és que la gent li va agradar molt i vam incorporar la Dalí, un artista nou, que feia coses diferents, no? Que les continuo sent. Igual de bé que fa 20 i escaig anys, no? Un pintor, doncs, bueno, ell sempre diu que intenta fer-ho molt senzill. I el difícil és fer-ho senzill, fer-ho sens, eh? Perquè fer-ho senzill és molt difícil, d'acord? És com Picasso que deia. Jo estic tota la vida procurant pintar com un nen. I jo això és de trampa, perquè jo no crec que ningú pugui pintar com un nen. La innocència del nen s'acaba. Aproximació, totes, però és molt complicat. I ell ho deia tot com un camí a recórrer. Bé, doncs gràcies per ser aquí. Una vegada més, esperem veure-te ara i molts anys més. Recordem que el Rafael és l'any 29, té 89 anys, i està fantàsticament bé. Em va trucar fa un any i mig. Ja m'estranyava que no digués l'edat. No, teníem l'exposició, a més o menys cada dos o tres anys l'exposició, i llavors em va trucar fa un any i mig, i jo vaig dir, em va trucar l'any que ve, o quan toqui tot el fer, no sé com estic, tu vols, llavors en cor, sí, i diu, sí, sí, que el veig en cor, doncs perfecte, llavors començar a pintar quadros, i ja està. I aquí dos anys, espera. Perfecte, això era perfecte, i nosaltres esperarem encara, es faltaria més perquè existeix. Més. Sí, ara podem dir allò que no val, per tenir 89 anys ho fa molt bé. No! No, no és això, eh? No, ja començo a tindre fallos, eh? Les elipses, ja no em surten, treballo massa temps en les elipses, no em surten com sortien. Són coses curioses, eh? Vas descobert, he descobert que les gafes, que són progressives, tenen uns defectes al costat i allò potser és el que em fa deformar, però jo crec que no és això. Deixem un bon dubte. Bé, en tot cas, bueno, en Rafael em va sorprendre, ens sorprèn, és l'artista de més avançada que tenim, és un honor per nosaltres, un honor per ell, evidentment, estem aquí i compartim aquest respecte que ens tenim des de fa molts anys. I continua portant la seva obra, perquè ell fa un tipus d'obra que ara pràcticament no es fa, no existeix aquest tipus de pintura ja. Això de pintar des d'un espai fosc, és com si es posés dintre un espai d'una caixa negra, i va portant cada pinzellada és una aportació de llum que va fent el quadre. És com si naixés el quadre en un espai que no té llum, sense llum, i cada pinzellada és anar portant la llum cap a cap, apropant-la a l'espectador, no? Traient la llum cap a fora del quadre. I clar, aquí el que ha fet ell és capitalitzar molt de feina al llarg dels anys. Capitalitzar la síntesi del dibuix, que això és molt important. Té, bueno, mil trucos que són genials, de mestre, no sé, una tonteria. Aquest final d'ampolla, mireu-vos-ho després, no hi ha res, és un toc blanc.
És una il·lusió pura i dura, vull dir, però és clar, només està a l'abast de qui la sap crear, no? És a dir, aquí no acaba aquesta ampolla o aquest gel, no sé què és això, no, acaba amb un punt blanc, no hi ha ni dibuix, ni hi ha forma, ni hi ha res de res. No els acaba mai, llavors. Les deixa que te les acabis tu. Tens l'habilitat, fantàsticament, de fer, hem vist tres punts blancs, just on tota la llum, i allà apareix una ampolla, probablement, darrere d'aquells tres punts blancs. No hi ha res. No hi ha res. Si tapes, si tapes l'exercici visual de tapar el punt, desapareix el dibuix. Si tapéssim això, aquests 1, 2, 3, 4 tocs de llum desapareixeria el dibuix, aquí no sé què veuríem res. Per tant, això, a veure, aquest exercici, que no és un exercici, que no deixa de ser el resultat primer d'una persona que domina molt bé el dibuix, d'una persona que domina molt bé la llum, és un extraordinari artista de pintar la llum. Tots els artistes al final intenten buscar la llum per fer una claror, una foscor, però ell aquí ha lograt aquest estil de partir del fosc i avançar cap al clar, arribar en els blancs purs, allò donant un petit toc que ell el produeix ja com un reflexe. És a dir, simplifica tant el dibuix que es converteix en un reflexe. No? Això és extraordinari, veure això, ja insisteixo, això ara votem, nosaltres que ens agrada mirar on hi ha quadros, entrar per col·leccions, per galeries, això ja... I és història, vull dir, qui té el goig de saber-ho fer i poder-ho presentar, no sé, nosaltres estem contentíssims de tindre-ho. Després té, no, podem dir cosetes curioses seves, que en realitat és un pintor abstracte, no és un pintor figuratiu, contra tot pronòstic del que ens sembli que és un dibuix, tal, és un pintor que, com veureu, els bodegons acaben tots amb pinzellades llargues, amb estirades, amb un gesto de pintura que el delata, i a més suposo que ell ho fa intencionadament per no suavitzar el fons i no fer un espai allò neutre, llis, envolvent, suau, no, li interessa deixar la seva empremta dient això és abstracció, és a dir, una pinzellada seca, un angle, un tall, un gesto, al fons sempre apareix. Llibres, els llibres moltes vegades aquests lloms és un cop de pinzell de principi a final, punt, no és res més que això, després construeix perfectament, arriba al final. Incursions en el collage, veureu que hi ha espais que no estan pintats, que estan enganxats, fantàstiques, el joc continua, no? Allà hi ha cartrons, a davant de la peça hi ha cartrons a primer terme, vull dir que tota aquesta interacció que fa entre ell, l'obra, i que després l'obra la fa amb l'espectador, no deixen de manifestar, doncs, no sé, el nivell que pot tenir aquesta obra ara, no? 89 anys, sí, repetiré la seva edat perquè per mi és important, és un home que professionalment també va ser catedràtic a la Rovira i Virgili, per tant té una formació acadèmica, artística, sòlida, que li va donar recorregut per poder anar cap a aquests camins d'aquí. Però d'això fa molts anys que ja va deixar la docència i va ser íntegrament treballar en el taller. Ara, què està fent? Ara està capitalitzant tota l'experiència de la seva vida. Ara destil·la i es queda amb allò que de veritat li interessa. Ha deixat el que considerava que podia ser superflu fora i es queda amb l'essencial de l'obra. Aquest control net de la llum, del dibuix, de l'enquadre, de l'entorn, d'aquest darrere que fa, de què s'estén un darrere, no? Aquest darrere el trenca. És a dir, mira, és un fons i és un quadre absolutament abstracte. No l'ha llisat, no? L'ha tallat expressament. Com construeix un dibuix a base de cops de pinzell, no? Tot això d'aquí són els seus valors, la seva diferència que porta en aquest món figuratiu, que aparentment és el seu, però que en realitat, en el fons del tot plegat, és un pintor abstracte, puro i duro, i li dona una faceta polifacètica de molts arts diferents en un sol quadre. Fins i tot ara hi ha una peça vertical, que és la que queda, la segona, que és quasi bé un quadre que és un cubista, allò és una estructura que se'n va cap al Picasso per molts costats. Vull dir que analitzes allà, li fas unes talles i veuries quadros aquí que dius, bueno, aquestes angles, aquests talls que venen aquí, això és una incursió al cubisme. Vull dir que no deixa d'estar jugant, bevent, de tota la influència que ha tingut, i no deixa de plasmar-la amb unes qualitats extraordinàries. Sempre aquesta obra agraeix mirar-se-la amb tranquil·litat, no? Deixant-se portar una mica per les suggerències que fa l'artista
amb molts detalls que moltes vegades passaran desapercebuts. Per tant, és aquelles exposicions que darrere l'apariència de una taula, no sé, un bodegó, una figura, quan una figura no té cap aquí. Ens en farà una, per cert. Ara tenim aquí darrere un cavallet amb un paper blanc i al final, ara quan acabarem de nosaltres, tenim la Mònica i l'Aitor allà, que ens llegiran un text mentre ell ens fa res. No estarem gaire rato, però serà aquest petit mix de prosa, de poesia i de pintura que ens deixarà 10 minuts per poder voltar i anar mirant la seva obra i mirar com ell també s'hi llença, no? Que això sempre és agradable. Aquest any també procurarem incorporar aquestes petites aportacions dels artistes en el moment de fer la presentació de la seva obra perquè enriqueixen una miqueta més el dia que obrim l'exposició. Per tant, Rafael Català, un artista conegut per la galeria fa molts anys, conegut per molts de vosaltres, molts de vostès tenen obra d'ells i han vist que l'obra s'aguanta perfectament, aguanta el temps, és una peça que no se't farà ni que passarà mai de moda, és una peça compromesa, rigorosa, amb un gran ofici darrere seu, amb un gran ofici d'un home que ho ha demostrat i ho demostra dia a dia fent el que fa avui. Per tant, Rafael, benvingut, gràcies i... Bueno, i ara t'ho tu la segona part. Això és un atraco, eh? Això pot sortir o no i és un risc. És un risc que tinc que afrontar. Però si no m'agrada, faré un altre. Però és que s'ha de dir que el Rafael, quan va començar a pintar, ell pintava abstracte. Era un artista d'abstracte, d'abstracció. Llavors, bueno, després del moment va ser un canvi, va ser un giro i va estirar cap a la figuració, no? I li comentava aquests fundos, que en molts casos són molt abstractes, sí. Que és potser aquest món que encara tens, que t'agrada, sabem el teu apreci que hi ha amb el Tàpies i els artistes més conceptuals, més abstractes, i suposo que això fas un max mix entre una figuració i una abstracció de la teva obra, no? És una mica de barreja de les dues coses, no? Agafo coses. Vagi bé. Molt bé, fas un dibuix directe? Fem el dibuix. Sí? Quin dibuix? Quin dibuix no ho sé. Ara passarem el micro amb ells i agrairem també una mica de silenci mentre podem fer la segona copa, prendre la segona pasta i ells ens llegiran aquest petit text de poesia i de prosa per fer aquesta performance que sentiu. Ara.